El meu nom és Núria Martí, soc membre de la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa, Marea Blanca. Representem nosaltres aquesta plataforma, al igual que a la zona d'influència on Mútua de Terrassa té empreses i centres d'atenció primària, Rubí, Sant Cugat, amb els que ens hem anat coordinant. Abans que res, donar-vos les gràcies per permetre'ns expressar la nostra opinió i informar-vos que el contingut d'aquesta moció a Terrassa està recolzada per més de 40 associacions i també va ser votada i aprovada a l'Ajuntament de Rubí. A Terrassa, en canvi, no va ser aprovat pel ple de l'Ajuntament, on els diversos grups municipals van matisar, argumentar, justificar el motiu de fons d'aquesta manca de suport, que en definitiva és mantenir el model actual de contractació i subcontractació de serveis sanitaris. No van donar suport encara que els números presentats pel mateix CatSalut encenguessin ja de bon temps enrere totes les alarmes. A final del 2018, les llistes d'espera per especialista, per proves diagnòstiques o per intervenció quirúrgica duplicaven o inclús triplicaven la mitjana de Catalunya. S'incomplien de forma sistemàtica els terminis establerts pel CatSalut, tant en l'atenció primària, que llavors eren també 48 hores, com a l'atenció hospitalària. Mantenir aquest model sanitari vol dir, entre altres coses, i per tal d'optimitzar el benefici, exprimir al màxim i maltractar el personal sanitari. Ràtios impossibles, contractes precaris, retribucions molt per sota de l'ICS. A Mútua no hi ha un sistema de contractació ni de promoció interna, és a dir, seguir amb aquest model de gestió sanitària vol dir opacitat en la gestió. Personal sanitari pagat per Mútua que actua també en el seu horari laboral a la privada. Recursos materials, aparells, quiròfans que es comparteixen. No hi ha manera de saber si es facturen entre elles o en quina quantia. Ja les seccions sindicals de SATSE, CGT i USOC van denunciar la cessió il·legal de treballadors a Àptima davant la Inspecció de Treball, però la inspecció va donar una resposta irrisòria i hi ha un recurs encara per resoldre. Els comptes presentats al comitè d'empresa i auditats per Oliver i Camps fa 10 o 15 anys que els auditen els mateixos, cosa que no està permesa, no aclareixen les relacions entre Mútua de Terrassa, que té una contractació pública d'uns 250 milions d'euros anuals, i les empreses del grup, Àptima, Axioma, Egarmàtic, Immobiliària La Cartuixa, Immobiliària García Humbet, Immobiliària Agara, etc. No hi ha concursos de proveïdors. El que sí és força evident és que d'aquesta relació entre Mútua i les empreses del grup, la part beneficiada són l'entramat d'empreses de Mútua, que es queda amb la majoria de les despeses, per altra part, i va poder presentar un ERE el 2011 i un balanç amb molt pocs beneficis. De fet, l'1 de gener del 2017, Mútua de Terrassa va crear una fundació privada assistencial que separava la part assistencial i asseguradora, amb un capital inicial només de 14 milions d'euros, amb la qual cosa posava a bon recaudo, en lloc segur, tot el patrimoni atesorat de més de 100 anys de finançament públic. No hi ha control dels recursos públics i alguns tècnics del mateix CatSalut ho reconeixen, no ho podem controlar. Donada la manca de transparència del sistema i afegint-hi el fet que les dades sanitàries són, segons la Llei de Protecció de Dades d'alt nivell de seguretat, és molt difícil per qualsevol ciutadà poder demostrar duplicitat en la facturació o el tracte comercial preferent dins les empreses del grup o quasi qualsevol irregularitat. En el cas del Justiniano Villaran va quedar prou demostrat
hi va haver facturació al pacient i al CatSalut, a part de manipulació fins a 9 documents. La Conselleria de Salut només va posar una multa administrativa mutua de Terrassa, però no va iniciar cap investigació per si això formés part d'una pràctica més habitual. La barreja públic-privada aboca també a la desigualtat de tracte entre els pacients. Qui es pugui pagar les proves especials passa per davant de la llista d'espera, etc. Avui hem parlat amb representants de diversos partits, els que ens acompanyen en la moció, En Comú Podem i la CUP, i els altres. Considerem que hem d'anar més lluny, el dia 19 hem de ser molts a davant del Parlament. Considerem que aquest Parlament no pot passar per alt a la gestió dels diners públics. Els diners públics s'han de gestionar en favor de la sanitat pública i que no s'escolin en mans privades. Esperem que la reunió d'avui els hagi fet reaccionar a tots els altres. Si voleu dir alguna cosa més, us deixo. Hombre, yo lo que quería comentar un poco es que a esta gente, bueno, que ponen las pegas cuando se habla de la sanidad privada, pública, y que diciendo comparaciones como la de Lleida, la de tal, bueno, todos sabemos que si hay una mala gestión, tenga parte de privada, tenga parte de pública, va a funcionar malamente. Entonces lo que sí creemos en la plataforma, que si es una sanidad pública bien gestionada, puede funcionar mucho mejor que no que esté con la privada, porque son muchos dineros que se pierden porque todos quieren ganar cuando está la privada por medio. Más o menos quería comentar esto.